Petjada catalana. Històries de catalans que han deixat petjada indrets del món en petjada catalana. Gibraltar, conquerit per catalans i repoblat per menorquins. 1704. Guerra de successió hispànica. El príncep Jordi de Hessen-Darmstadt, virrei de Catalunya, fracassa en l'intent d'apoderar-se de Barcelona en nom de l'arxiduc Carles d'Àustria. El seu estol es dirigeix aleshores cap al sud, cercant un altre punt on efectuar un desembarcament. Decideix atacar Gibraltar, amb l'ajuda dels aliats anglesos i neerlandesos. Una companyia d'infanteria de marina catalana, comandada pel valencià Joan Baptista Basset, desembarca i comença el setge. La guarnició castellana, atrapada entre dos focs, es rendeix en poc temps. Els pobladors del Penyal decideixen anar-se'n gairebé en la seva pràctica totalitat. Encara en ple conflicte, el 1709, 5 negociants catalans funden la Companyia Nova de Gibraltar per comerciar directament amb Amèrica, evitant el monopoli hispànic. El 1713 se signa el Tractat d'Utrecht. Felip V cedeix Gibraltar i Menorca a Anglaterra a canvi de la retirada del seu suport a Catalunya, però els repetits intents dels borbònics per tal de recuperar Gibraltar forcen les autoritats a cercar urgentment mà d'obra a Menorca, entre altres indrets, per fortificar i repoblar el Penyal. Cognoms menorquins encara ben presents entre la població, o la Catalan Day, són algunes de les moltes empremtes catalanes presents al Penyal. Podeu trobar més informació d'aquesta empremta i moltes més al mapa de Petjada Catalana i al web petjadacatalana.cat.